profundas, pero bueno, la idea es que pues, intentar trasladar la idea que nosotros treballem sobre aprendizaje cooperativo y que después intentar envolver también dos formas de concretar lo que son experiencias. ¿Vale? Entonces, farem una horeta primer de una especie de ponencia de marcament de lo que pot ser el aprenentatge cooperatiu mirat des d'aquesta perspectiva, no? Que mira des del territori, que mira des de la comunitat, i després miraríem en Adrià i en Mercedes les dues experiències que són dos de les que estem portant a terme i que tenen reflex en lo que així n'hi ha. El tema de l'aprenentatge cooperatiu, per a fer un poc de boca, quan nosaltres no vam ficar a treballar en l'aprenentatge cooperatiu, pràcticament el que se portava era una visió molt tecnològica, molt des del punt de vista metodològic, és a dir, mereix la pena aprendre a fer metodologia cooperativa i a més perquè la investigació diu que això funciona molt bé i mereix la pena. I és molt eficaç, n'hi ha moltíssima investigació feta al respecte i ho coneixíem de sobre, però pràcticament els altres manuals que n'hi havia i quan entren en l'estat espanyol l'aprenentatge cooperatiu, lo que es basa sobretot és en la visió des de Marsh Johnson i en lo que podrien ser les tècniques, aplicacions concretes, metodològiques, que podien fer que aquestes pràctiques fossin reals i fossin fàcils de portar a terme. I van començar a aprendre molt des d'aquestes metodologies, no? Des de la tècnica puzzle, que la majoria de vosaltres coneixereu, a, jo què sé, el joc concurs de debris o altres tècniques d'aquest estil. Sobre això n'hi ha molta cosa, jo no vaig a parlar de res de tot això, ¿vale? Perquè la idea és que vos contara com treballem vosaltres i per què i de quina forma. ¿Vale? D'això, a més, com que són receptes que a tots ens fan falta, són ferramentes que val la pena portar en una butxaca i saber-les utilitzar i que els nostres alumnes sàpiguen utilitzar, i a més són eficaces. Però hi ha molt de material publicat i si teniu necessitat o informació, pues ho conteu o al Cefide o a vosaltres mateix, al Group Makery, i vos passaríem informació. N'hi ha moltíssima i són com les receptes de cuina. Si tens els ingredients, més o menys la paella és i pots enamorar. Vale? No sé que la cagues molt, no? Però bueno, més o menys és. Però no és massa difícil perquè són visions molt algorítmiques des del punt de vista procedimental. Són metodologies que són molt pautades. Vale? Més o menys funcionen. A nosaltres ens preocupava una altra cosa, possiblement perquè ens havíem format des del punt de vista de l'educació en valors. I ens interessava molt l'aprenentatge cooperatiu, sobretot per els valors associats que se poden aprendre mentre aprens aquest tipus de metodologies. El meu treball, per exemple, se va centrar en el tema de la solidaritat, però n'hi havia altres valors que tenen que veure amb una ètica profundament democràtica que estan darrere de l'aprenentatge cooperatiu. I part de les investigacions que nosaltres hem estat fent han fet aquest canvi. Quins són els valors, quins són els components ètics que n'hi ha darrere de les relacions que s'estructuren entre les persones quan aprenen, quan conviuen, quan treballen junts, d'una manera cooperativa, col·laborant. Jo vaig a gastar el terme col·laboració i cooperació com si fossin sinònims. En la literatura i en diferents llocs no són sinònims, però en l'estat espanyol encara avui en dia s'utilitzen d'una forma molt similar. ¿Vale? Entonces, des d'aquest punt de vista, vam començar a treballar intentar ficar en el centre de les nostres preocupacions no la qüestió metodològica, sinó la metodologia com una ferramenta que ens permeteix crear o construir escoles més democràtiques. I fer, o intentar fer real, aquesta aspiració de Güellana de fer de l'escola el principal lloc o el lloc ideal on viure en primera persona la democràcia i aprendre a ser ciutadans i ciutadanes democràtiques. Quan nosaltres gastem l'aprenentatge cooperatiu, sobretot el que ens preocupa és això. De quina manera l'aprenentatge cooperatiu ens pot ajudar a fer que la nostra vida siga plenament o radicalment democràtica, entenent la democràcia des d'una visió molt radical, molt participativa, molt des dels principis de la horizontalitat. I això, des del punt de vista escolar, és contrahegemònic. Per què? Pues perquè va en contra, fins i tot, dels models socials en els que estem vivint. Tot i que diguem democràcia, que s'anomena també democràcia, la forma social en la que, per exemple, en el nostre estat ho portem a terme. Són democràcies que es basen més en la representació, en el fet del vot, més que en la participació i en la participació entre iguals. Treballar la igualtat d'una forma radical segueix sent contrahegemònic. Igual que treballar els valors de la solidaritat, el respecte, etc. etc. Entonces, des d'aquest punt de vista ens vam ficar a treballar. Hasta ahí me seguiu, més o menys. Després va haver un altre eix que també ens preocupava,
I era, nosaltres treballàvem, vam estar treballant tres eixos en el nostre grup, bàsicament. Un era el de l'aprenentatge cooperatiu i la participació comunitària. Entonces, des d'aquest punt de vista i buscant que l'aprenentatge cooperatiu i l'escola democràtica hagueren fet o feren un bon maridatge, ens interessava moltíssim la participació i la participació de la comunitat. És a dir, de quina manera podem vehicular aquesta participació a l'hora de construir escola, a l'hora de fer escola, entre tots i totes. Però a més que fora mitjançant processos de participació veritablement democràtics. I vam trobar que ahir teníem, pues, possiblement, molta desmemòria i poques pràctiques de les que tirar mà. No tenim un cert hàbit de tirar endavant processos de participació democràtica dintre de l'escola entre tots els actors i les actrius de la pròpia escola, de la comunitat educativa. I això era una dificultat afegida. Però bueno, per aquesta banda també vam començar a treballar. A partir d'ahir vam veure que els principis de l'aprenentatge cooperatiu estaven darrere o podien servir-nos de suport per a estructurar formes de treballar conjuntament que foren o que s'anclaren en la participació democràtica. És a dir, els principis de la participació democràtica i de lo que és l'aprenentatge cooperatiu més o menys eren similars, eren pràcticament els mateixos. Per tant, aquesta metodologia ens estava donant alguns eixos, o aquesta filosofia d'entendre les relacions entre les persones, d'entendre com se construeix el coneixement entre les persones, està en la base també de construir una escola mitjançant la participació democràtica. Per tant, era una bona via per a nosaltres per a seguir treballant en aquest ideal que teníem, no?, de fer de l'escola el lloc idoni per a viure i aprendre a viure en democràcia. N'hi havia un altre eix que també ens interrogava, ens preocupava moltíssim. No sé per què he fet aquesta presentació, però bueno, jo vos, si no vos dormiu, vos vaig contar. Anem seguint, no?, més o menys. L'altre eix era, i l'escola què? No? Entonces, cada vegada que miràvem a l'escola, jo no sé vosaltres com ho veieu, però veiem que està canviant molt el món de l'escola i que la preocupació per metodologies més participatives, etcètera, etcètera, és una cosa que ens preocupa a tots i a totes. I a més que tenim ja molta experiència feta. Però cada vegada que la miraem a l'escola, i dic escola, institució escolar, des d'infantil fins a la universitat, vull dir que quan mirem això, mirem qualsevol institució que se dedica a això de l'educació, no? I llavors el que veiem és que, tot i que seguim criticant que té murs i que els murs són molt alts, ficàvem dintre metodologies participatives, però els murs seguien sent poc porosos. N'hi havia dues preguntes inquietants. Fins a quin punt l'escola compta en els plans del territori? O al revés, la segona pregunta. Fins a quin punt en els plans de l'escola compta el territori? Entonces, lo que veiem és que la majoria de les experiències escolars no compta. Ni l'escola compta per als altres agents, molt poques vegades la criden per a fer coses, ni l'escola utilitza altres agents del territori per a educar. Entonces, totes les màximes aquestes que utilitzem de per educar un xiquet, una xiqueta, fent falta a tots, etcètera, etcètera, pues bueno, se queda en una certa retòrica que a vegades en la realitat de l'escola o de la institució que més se prepara per a fer educació, més a soles fer el seu discurs. Nosaltres ahir vam començar a fer un trànsit del concepte d'escola inclusiva a escola incluïda. Perquè el concepte d'escola incluïda ens començava a interrogar d'una altra forma. Ens feia preguntar-nos aquestes qüestions. És a dir, fins al moment en el que l'escola no compte amb els demés i al revés, això no funcionarà. I a més, per a comptar en els demés, nosaltres, o per almenys des de la nostra perspectiva, des d'una filosofia cooperativa de l'aprenentatge, de la convivència entre les persones, no ho podíem fer de qualsevol forma. És a dir, si en aquests plans hem de fer coses conjuntament, ho haurem de fer d'una manera que tinga que veure en una relació horitzontal, en una relació entre agents que es tracten de manera igual, tot i que siguin diferents. I això també sonava bé des del punt de vista de lo que és l'escola inclusiva i des del punt de vista de lo que és l'aprenentatge cooperatiu. De tal forma que els principis, la filosofia que n'hi ha al darrere d'entendre l'educació des d'una vessant cooperativa, té molt que veure en el que seria construir escoles democràtiques avui en dia, però des d'una mirada radical de lo que significa fer democràcia.
I això és més o menys l'entramat a partir del qual van portar endavant les experiències o el que nosaltres estem treballant, les experiències que portem en escoles, en les que, per exemple, una de les coses que ens ha canviat és que quan nosaltres treballem en... ara intentem que no ens passi, però ens passa. Ens passa perquè és difícil canviar aquest rol. Però, per exemple, jo recordo quan vam començar a treballar en una escola que... com es diu? La de... El Cabanyal. En El Cabanyal hi ha una escola que està dintre de la xarxa de comunitats d'aprenentatge, que és el Santiago Apóstoles, no? Santiago Apóstoles, que és un dels referents actualment també dintre de lo que és les comunitats d'aprenentatge en el País Valencià. I nosaltres vam estar treballant en ells molts anys, però es va generar una relació molt bonica, de fet la seguim tenint, se van fer experiències molt bones, però no n'hi havia forma d'anar-se. O sigui, se va generar una relació de pegament o de certa dependència que era molt difícil tallar-la. Llavors, ahir t'apareix una altra pregunta que el que te diu és fins a quin punt mantindre relacions de dependència ajuda a empoderar o a generar autonomia. Si la màxima de l'educació és fer persones autònomes, què estem fent? Quan nosaltres anàvem a un centre, normalment, si la cosa funcionava i més o menys ens anava funcionant, generàvem una relació tan propera que quan acabàvem i diem, bueno, nosaltres no anem, o diem, no, en què bé continuem, que la cosa va bé. Llavors, trencar aquest tipus de relacions ens costava. Intentar que les relacions entre nosaltres i els centres foren més horitzontals, més entre iguals, ens va portar també al concepte de xarxa. Ho dic perquè són elements que anem a introduir ara després. És a dir, de quina forma nosaltres tenim una relació d'acompanyament en un centre des del que nosaltres fem, des de la investigació, que no genera una relació de dependència, en la que el centre sempre li tinga que preguntar a l'assessor o a l'expert, vaig bé? És aixina com he de fer? Vull dir, cada un tenim uns coneixements i no són ni millors ni pitjors. Com a molt seran complementaris. I lo interessant és que dialoguen. Els meus coneixements no són millors que els vostres. Són els que són. Jo tinc alguns coneixements que he fet en la pràctica, altres des de la recerca i d'una altra forma, però són coneixements que tinc sobre l'aprenentatge cooperatiu o sobre altres coses que són uns que si dialoguen amb els vostres segurament seran més grans. És la màxima que diria Machado sempre, no? El que sabemos, lo sabemos entre todos y todas y no d'una altra forma. Pues bueno, intentar ficar això en marxa ens va portar també al concepte de xarxa. És a dir, per exemple, si nosaltres volíem intentar caminar com un igual en els centres, possiblement a lo millor ficar a centres en relació amb altres centres, en una estructura de relació entre iguals, una estructura de xarxa distribuïda, ens situa a nosaltres en una altra relació respecte dels centres. És a dir, ja no som aquests experts que tenen que dir tot el que vas a fer, sinó que som un node més, un node diferent, igual que cada centre és diferent i té unes experiències i uns coneixements. Que podem aportar coneixements a aquesta xarxa que hem muntat si tots tenim un objectiu comú que volem compartir. Però som diferents, no una altra cosa. No sé si m'esteu entenent. ¿Vale? Estes dues experiències, les dues experiències que després presentarem, no? I que d'alguna forma tenen reflexe en aquestes coses que estic comentant. De quina forma el enxarxamos ens permetís portar la filosofia de l'aprenentatge cooperatiu per a seguir caminant autònomament, independentment, en relacions amb altres iguals. ¿Vale? I si voleu, a partir d'ahir, i per centrar una miqueta el discurs, doncs vaig a destilar alguns dels principis que de forma molt lleugera per a nosaltres estarien darrere del que és l'aprenentatge cooperatiu. Després de mil lectures, mil experiències i demés, si en algo ens quedem, doncs en algunes coses des del nostre punt de vista, quan penses des de l'aprenentatge, des de la filosofia de l'aprenentatge cooperatiu, en una escola que intenta ser reflex d'una societat a la que aspires. ¿Vale? D'una societat que teníem entès profundament democràtica. Des d'aquest punt de vista, bueno, per a mi això és un referent, és la muixeranga, és la dansa, perquè és una dansa del poble d'Algemesí, que vam agarrar en un moment determinat com a referent també de les aspiracions del nostre país, quan volíem que fos una certa cosa que no va arribar mai a ser, i a més és el poble de la Madonna, entonces li tinc un carinyo especial, i a més és una construcció que a diferència de les que fan, per exemple, en Catalunya, no busca la competició, no busca fer una torre més alta que la del costat. És una dansa
que és una dansa que es fa en la processó de setembre, no? Quan se fan les processons de la Mare de Déu d'Algemesí, i és una, dansa que acompanya, que porta el so de la boixeranga i ja està, i que a més té molts tipus de constriccions, a vegades són en vertical i cap a dalt, a vegades són en horitzontal, en pla. Busquen l'estètica també, perquè en les relacions també n'hi ha que buscar que les relacions estèticament siguin acceptables entre tots. Hi ha una sèrie de valors que són, jo crec que realment mereixen la pena treballar per ells també. Jo crec que aquesta aspiració al model de societat que ho aspira de presidir també el que ho fa en classe. I quan ho treballa en persones i quan ho se dedica a l'educació, no pot deixar de ser. Jo recordo també una de les coses que es conté molt als meus alumnes és a mi me van ensenyar que el millor que podia fer quan fora mestre és treballar al poble del costat. Tan simple, i potser algú de vosaltres vos ho haurà dit, no? El millor al poble del costat, i així no te mareixen, no? En el temps, i en algunes lectures i en alguns consells d'altres mestres més experts, vaig aprendre que no, que això és una mentira, i és una mentira tramposa, i és una mentira que a més se fa de forma intencionada. No n'hi ha cosa pitjor que un mestre desarrelat o una mestra desarrelada. I en el temps jo he entès que per a ser mestre o mestra un ha d'estar vinculat al territori. Un ha de formar part d'aquesta xarxa, de lo que allí passa. No pot ser que arribes a l'escola i que no sàpigues, o sigui, que l'únic que saps és el camí per arribar al lloc on aparques el cotxe. I que la primera vegada que sortisques a passejar per el barri te criden des dels balcons els xiquets quan diuen mira mamà, la maestra o el maestro, no? Com si fos la primera vegada que heu anat per allí, això no pot ser. No? Tot això té que veure en aquests conceptes d'escola incluïda, del model de societat al que heu aspirat. No? Tres raons bàsiques. Alguna vos la comentava. Demà és la prèvia de... I jo com soc culer, pues, bueno, no m'he resistit a ficar. Treballar de forma cooperativa augmenta l'eficàcia i això està demostrat en la investigació educativa. No vaig a entrar molt en aquestes coses. També, quan se treballa de forma cooperativa n'hi ha un indicador que és bàsic. Si no genera millors productes, no s'està fent bé. El que no pot ser és que si estem junts, el producte que fem no millore el producte que individualment podria fer qualsevol de les persones que estan en aquest grup. Quan estem junts construint algo, el producte ens ha de transcendir a tots. ¿Vale? Això és un indicador bàsic per a saber si se fa bé o no. I després incrementa les possibilitats d'aprenentatge de totes les persones. Sobretot quan se treballa des de relacions entre iguals. Perquè si no, moltes vegades el que fem és allò de repetir aquesta relació de l'expert que li ensenya a l'altre. No? Anem a subvertir aquestes coses, anem a generar relacions en el que l'expert pot ser qualsevol. En més o en menys ajudes, i això ja ho diria Vygotsky, això no és una cosa nova, és portar-la a la pràctica i ja està. Tot el món pot ser expert. I el situa en un lloc en el que el seu aprenentatge sempre alcança cotes màximes. Però aquests serien els motius des del punt de vista més tècnic. Altres raons que per a mi sí que són fonamentals, i per al nostre grup també, i això estava contant antes, ha de ser un lloc on viu la democràcia a l'escola. Major consciència ètica. És un altre element que ens mou. És que si no tens clares aquestes coses, no te fiques en aquest embolic. I si les tens clares, te fiques en aquest embolic i el fiques en casa, i el fiques en el carrer i el fiques en els llocs on estàs. ¿Vale? I si no, pues simplement fas classes d'una altra forma. Llavors que crec que aquestes coses us les ha de plantejar. Ser educador, ser mestre, ser mestra, és una cosa preciosa, però és d'una responsabilitat bestial. I jo crec que la coherència és el primer que se paga, o la falta de coherència. El tema de la justícia, el tema dels llaços solidaris. Per què? Perquè darrere de l'aprenentatge cooperatiu hi ha una sèrie de valors que són els que estan darrere també d'una ètica profundament democràtica. La solidaritat, la igualtat, el respecte, el diàleg, la llibertat, en definitiva la justícia. I quan treballem d'esta forma és perquè no perdem mai de vista que estem formant persones per a mantindre un tipus de convivència que creem justa. I per això hi ha que formar ciutadans i ciutadanes que visquen d'una certa forma. Això ho dia també Maria Zambrano, que una frase preciosa quan parla de lo que significa la democràcia. I diu, la democràcia és aquell lloc on no sols està permitit ser persona, està exigit
Apunte bola, eh? Apunte bola perquè això és fortíssima. No sols està permitit ser persona, està exigit. I aquesta exigència, sobretot, ens interpel·la als mestres. Jo no puc passar per alt el que no sigues persona, el que no respectes, el que no tingues una mirada solidària cap a tots els demés, cap a el que ens passa, cap a el que ens afecta. Des d'aquest punt de vista entenem tot el tema dels components ètics de l'aprenentatge cooperatiu. Mareu seguint? Vos interessa? Sí? Ja sé que no anava a parlar avui de qüestions tècniques d'aprenentatge cooperatiu, és que d'això ja parlareu, no? I d'això se parla molt, però aquestes coses a mi m'interessen més. En què es basa? Pues bueno, fent això de fent caldo i tenint l'hores, al final se te queda la substància, no? Pues jo vos vaig a dir quina és la substància que a mi se me queda de tot això de l'aprenentatge cooperatiu. El primer és la igualtat. És a dir, si volem aprendre, treballar, anar molt de viatge, conviure de forma cooperativa, el primer és tractar-nos com a iguals. I el de la igualtat, vos dia antes, és revolucionari i és contrahegemònic. Perquè no és fàcil. No és fàcil tractar com a igual a una persona que penses que és menys. I no saber moltes vegades com donar-li les ferramentes o els instruments que els faig a iguals. Pues recordem d'allò del concepte de desenvolupament pròxim, de les mediacions i demés, està al darrere de tot això. Tractar-nos com a persones en igualtat de drets, però diferents. L'aprenentatge cooperatiu passa o parla d'una relació entre iguals. Una de les ferramentes, vos vaig a contar cosetes molt senzilletes, però no vaig a entrar en detall moltes d'elles. Per exemple, per aconseguir la igualtat dintre d'un grup que treballa en una metodologia determinada en aprenentatge cooperatiu, n'hi ha una fórmula fàcil que és fer rotar els rols. Per què? Perquè quan tu fas rotar els rols, o al revés, si no fas rotar els rols, nosaltres diferenciem entre rol i tasca. El rol és un paper tan essencial en la vida del grup que si no el fa alguna persona del grup, aquest grup acaba desapareixent o matant-se, produint conductes caïnites. Això és un rol. Una tasca és associar un projecte que se té que desenvolupar i que dona igual que ho faig a un que un altre. Però els rols són coses bàsiques per aprendre a viure. Per exemple, un rol bàsic en les nostres societats és perquè quan els grups o les persones s'ajunten, el primer que fan és generar riquesa del tipus que siga. En el nostre cas, i situats en l'escola, riquesa de coneixement. I aquest coneixement i aquesta riquesa que tenim, d'alguna forma hem que després redistribuir-lo. I això és una de les funcions dels grups quan treballen de manera col·laborativa. Bueno, ja veieu, no? Les notícies d'avui són fantàstiques, de quina forma reparteixen la riquesa en el nostre país, no? Tenim els millors líders des del punt de vista democràtic. Vale? Per tant, sí que tenim un dèficit molt gran des del punt de vista de la nació democràtica. Vale? Hi ha llocs, en els treballs de Martin Harris, que ell ho afirmava, en les comunitats que diuen primitives, no? Però igualitàries, no s'atrevissin a ficar de líder a una persona que no siga l'última quan se fica a repartir. Si va al revés la cosa. Vale? Quan un rol no se reparteix, genera relacions de dependència. Vale? Societat valenciana. Societats mediterrànies, judeocristianes, el rol de la dona, bàsic. I quasi sempre acaba fent un paper que dintre d'un grup és bàsic, la que administra, no? I si ella desapareix, doncs ja veu, no? Perquè com els rols no roten, com tots no aprengam a administrar la riquesa, com tots no aprengam a tindre veu, acabarem confundint. Quan un grup sols li dona la veu a una persona perquè parla molt bé, acaba sent el grup d'aquesta persona. Per a que el grup siga igualitari, el rol de portaveu té que rotar. I a més, quan rota, estem donant igual oportunitats d'aprendre a viure la vida autònomament. Perquè aquella persona que no té veu està perduda. I no tindre veu no vol dir no tindre la capacitat de parlar, perquè n'hi ha ferramentes, n'hi ha mediacions que t'ajuden a tindre-la quan, des del punt de vista fisiològic o altres coses, no la tens. No és un problema de... És un problema d'oportunitats. Per tant,
La igualtat, per exemple, un dels recursos que utilitzem per aconseguir-la és la rotació de rols. Però definir molt clarament quins són els rols. Aquells que produeixen exclusió. El rol que no se practica produeix exclusió a la persona. Això ens ajuda a identificar el que és un rol. Els rols bàsics els sabeu, portaveu, no? El que reparteix la riquesa. Actualment n'hi ha algun, un que està associat a la bretxa digital. I moltes vegades nosaltres en la universitat, per exemple, en els nostres grups utilitzem el rol de l'internauta. Perquè com no sàpigues fer això també, te quedes excluït de moltes coses. Rols que te permetissin aprendre papers que després te seran bàsics per a viure la vida autònomament i en una certa independència. Però amb la igualtat no n'hi ha prou per a poder fer tot aquest treball. Lo de la igualtat i l'equitat ho deixo ahí, no vaig entrar, perquè vull que n'hi hagi temps. Tu marca, no sé com vaig. Necessitem relacions entre iguals, però necessitem reconèixer-nos com a diferents. I és allò que sempre tan manit, que l'aprenentatge cooperatiu es basa en una composició heterogènea dels grups. ¿Vale? I el contrari és la mort, per avorriment, per desídio, per el que vos doni la gana. Per una família que ho fa tot sempre juntets és per a suïcidar-se. Ni aquest tindre vida pròpia. Cada un ha de portar la seva vida i quan retorna al grup, al grup mare, el que siga, a la família, al grup d'amics i tal, té que poder contar algo. No me fotigues. Si fem tots el mateix, què fem? Repassem? Un avorriment. Vale? I no vos passe. Per tant, el grup d'aprenentatge cooperatiu, a la contra de molt de lo que moltes vegades s'ha anat dient o queda instal·lat, cuida molt el treball individual. Cuida molt l'itinerari individual que han de fer les persones, perquè si no el fan, no aporten res al grup. La diferència és interessant i hi ha que cultivar-la perquè és la que ens enriqueix com a grup. Hasta ahí? El que passa que si des de la diferència no sabem dialogar, la portem clara. Per tant, això és un dels aprenentatges bàsics que està darrere. Però està darrere també el que és una ètica democràtica. És que ens dona tantes oportunitats d'aprendre això. I a més, això no és un aprenentatge que es fa sempre, o que se consolida, o se conquesta i ja està. És que se fa per tota la vida, se té que seguir treballant. El diàleg no és fàcil. No tenim tradició dialogant o dialògica. Hasta ahí la substància. Jo no sé si en això, ¿vale? No estic parlant de tots els grans principis de l'aprenentatge cooperatiu que trobareu en la majoria de tractats sobre l'aprenentatge cooperatiu, sinó la substància en la que nosaltres ens quedem. I de què depèn? Pues no ve inscrit al codi genètic, no ho busques. ¿Vale? Per tant, s'ensenya i s'aprèn. I això és fantàstic. Perquè si no, no tindria raó de ser el que nosaltres feu a l'escola. ¿Vale? I a més, el més interessant de tot, i les paraules prohibides, és contagia. I és contagia sobretot si dona felicitat. Perquè si volem viure en societats més justes, jo crec que és per a ser més feliços. Si volem escoles democràtiques, és per aprendre a viure en societats més justes i en definitiva per a ser tots i totes més feliços. I la felicitat, i això ho dia Hannah Arendt, se contagia més fàcilment que la tristesa. De la tristesa fugim. Ens aproparem per ficar el hombro, però amb... calle. Del procés, vos el vaig a contar molt per damunt, perquè aquest procés, jo crec que en la sessió de demà, en José Ramón, ho tocareu també, perquè nosaltres vam estar treballant conjuntament tots en un projecte que dirigia Pere Pujol a 5 universitats de l'estat espanyol, i és on se va anar gestant aquest model que treballa sobre tres eixos bàsics. Nosaltres hem ficat o hem afegit este, el primer, que és el de la cultura de la cooperació. Per què? Perquè per a nosaltres, quan l'escola intenta treballar des d'aquest punt de vista, no és una qüestió d'imprimir metodologies, és una qüestió de canvi cultural. És una qüestió de canvi de paradigma. D'entendre que la funció de l'escola i la finalitat és una altra. No d'incorporar metodologies i ja està. Ho entenem? Però des d'aquest punt de vista sabem que els canvis culturals no se donen en seguida, però se donen a base de construir narratives, a base de tindre experiències d'una forma determinada, a base
de treballar i treballar. Perdoneu, és que no sé com s'apaga. Però bueno. Els tres eixos que després vindrien dintre d'aquest model, a banda de generar cultura de la participació, i és allar clars, és canviar d'una cultura que és molt més, ahir vos ficava antes, arborescent, molt més del tipus de treballar per lo individual, per lo competitiu, a treballar per lo rizomàtic, que és per lo social, per lo que mos fica en relació amb altres persones. A banda de generar aquesta cultura, o intentar aquest canvi cultural en l'escola, la nostra tradició és una tradició en les escoles de francotiradors. Però és una tradició que no n'hi ha que matxacar-se. Venim d'estudis que ens han ensenyat a treballar així. Les famílies, cada un se busca la vida i els mestres també. Però no tenim una tradició de treballar des d'una visió més social, més rizomàtica. Però després n'hi havia tres eixos que són els que compartim. Hem estat treballant conjuntament en la gent de Vic, per exemple, i en altra gent que són estos, i que jo crec que d'això us pot explicar molt més José Ramon i tot l'equip de Vic. Que és el primer, per a poder treballar de forma cooperativa necessitem un grup. I un grup no apareix per dir-li birloque. Sabeu el que és el del birli birloque, no? És a dir, allò del ditet màgic i dir tu, feu un grup. I el mestre de Gere diu, ja està, ja he format el grup. I esperes que funcioni, i no funciona. Perquè els grups, no, la cosa no va així, no és tan màgica la cosa. I tots sabem que en els grups que estem, estem perquè passen coses i hem generat una cosa màgica, preciosa, que se diu vincle. Perquè ens sentim vinculats. Perquè n'hi ha processos d'identificació, ara que se parla tant de les identitats i de més, no? Tot això se treballa també en l'aprenentatge cooperatiu. Necessita estar vinculat en altres persones a un projecte, si no, només sent part del grup. I quan un no se sent part del grup, difícilment aquest grup construeix grans coses. El vincle, possiblement, des del meu punt de vista, és una de les qüestions nuclears per a que l'aprenentatge cooperatiu funcioni. I és una qüestió que té molt que veure en relacions afectives i emocionals. Ho dic perquè la majoria dels tractats tampoc van així, van a qüestions més tècniques. Penseu què vos passa a vosaltres, com heu anat construint els vincles i, per exemple, jo sempre dic, perquè ens va passar això, en l'escola esta de València, del Cabanyal, que un claustre en el País Valencià d'una escola que no li agrada l'arròs, ho té fotut. Quan dius, paella, ho té fotut. És a dir, si no tenim dia per a celebrar que estem junts, més val que ens ho plantegem. Això us pot servir a nivell familiar, és una putada, i us pot servir a altres nivells. Però quan no trobeu dia per a quedar amb les persones en les que esteu portant una relació de convivència forta o de treball o de lo que siga, algo passa, algo no va bé. Bueno, doncs tot això té que veure amb la cohesió del grup. El grup que no celebra, el grup que no riu, el grup que no somnia jo. Difícil. Aprendre a cooperar. No ve escrit i per tant s'ha d'ensenyar. Això és el que li diem també moltes vegades, habilitats de tipus social o col·laboratiu. I cooperar per aprendre, aquesta és la part més divulgada en la literatura sobre aprenentatge cooperatiu, que són totes aquestes tècniques, aquests procediments que us parlava al principi, que podem utilitzar com a metodologies per a fer aprenentatge cooperatiu dintre de l'aula. Cooperar per aprendre. Cooperar com? Pues fent tècnica puzzle, fent joc concurs, fent grups paral·lels, fent projectes, fent mil històries en les que darrere està l'aprenentatge cooperatiu, aprenentatge cervell, aquest és la... Vale? Però d'això hi ha molt. Vale? Jo ahir ja no vaig a centrar. I aquest és el model en el que nosaltres treballem. I ara la pregunta que jo me feia al ram d'això era Isa, i l'escola què? O sigui, des d'esta perspectiva, què fem en l'escola? Bueno, pues per a mi, si l'escola ha de treballar des d'aquesta mirada, ha de ser una escola que tinga amb sentit, que li trobi sentit a el que es fa, que un tinga motius per anar a l'escola. Quan dic un, és un mestre, un xiquet, un pare, una mare, o qui siga, o el consejal, que no solen anar molt, no? Però que n'hi hagi motius, o sigui, que entenguin que té una funció social que mereix la pena. Perquè què si no, què fem a les escoles? Una escola coherent, democràtica, comunitària, permeable i transformadora. I això són els eixos que des del meu punt de vista haurien d'estar ahí. El primer, el d'una escola amb sentit,
Això té que veure una experiència que nosaltres vam conèixer a Sarajevo quan vam visitar les escoles de la guerra. I tot el tema este de les escoles de la guerra t'ensenya moltíssim sobre el sentit de les escoles. Una societat desesperançada, com la de Sarajevo, en la guerra dels Balcans, troba esperança en l'escola. Perquè una sèrie de mestres decideixen que, malgrat tot, cada dia seguiran fent classe on siga. I el mestre que nosaltres vam conèixer, les fotos que ens va ensenyar, ell se vestia de diumenge per a donar classe. Us recordeu aquesta frase de vestir-se de diumenge? En uns baixos que havien passat un bombardeig, que no quedava absolutament res, i en uns nanos que anaven per túnels que havia fet la població per a fugir dels francotiradors. Cada dia. Perquè sense l'escola, aquesta societat estava desesperada. En aquest moment va ser quan jo em vaig plantejar, si fas la pregunta sí, no seguís, no? No mereix la pena. Vale? Hem de trobar sentit a el que fem. Vale? Però bueno, Sarajevo. Inclusiva i intercultural. I ahir us diria que nosaltres el pas que estàvem fent és ixe, de una mirada inclusiva, de que l'escola siga inclusiva, a que l'escola estigui inclosa. I aquesta mirada ens pareix fonamental. I té que veure després en estar en xarxa, que és el que comentarem, com dos exemples pràctics. Participació i gestió democràtica de l'aula i del centre, però indudablement parlar de lideratges. Totes les persones han de liderar la pròpia vida. No algunes han de liderar la vida dels tots, ni de totes. Per tant, és un deute fonamental ensenyar a liderar. I a liderar d'una manera distribuïda, a liderar des d'un punt de vista democràtic. I això sí que és, jo crec, que una comesa que l'escola no pot permetre el luxe de no fer-la. Jo vaig ràpid perquè així no tindrem més temps per l'altre, us pareix? I no tinc moltes ganes de parlar més. S'acaba ràpid. Permeabilitat dels aprenentatges i dels sabers. Vos ho dia antes. I això és la part que ens porta a escola incluïda. O les fem realment poroses les escoles. A més, ara tenim algunes metodologies, per exemple, l'aprenentatge serveix que ens facilita moltíssim aquesta tasca. Però també tenim algunes agressions cap a l'escolar que són molt perilloses. Ho haureu sentit parlar moltíssim del currículum de la felicitat. Cada vegada que una escola intenta treballar des de la porositat, se li acusa de que fan moltes excursionetes i poca feina. El currículum de la felicitat és una de les coses o de les amenaces pitjors que hi ha a que l'escola s'obri del territori. Jo crec que n'hi ha interessos en que les escoles democràtiques no facin la seva funció o llavor social que tenen que fer, que és entramats en els demés agents. El currículum de la felicitat és una llosa que ens han ficat damunt i com no sàpiguen treballar-la, malament anem. L'escola enxarxada o emmarallada, xarxes distribuïdes, els models de xarxes bàsiques que solen haver, ahir els teniu dibuixats, nosaltres hem treballat en el que es coneix com a xarxa distribuïda, i d'això suposo que Mercè sap molt més que jo. Nosaltres vam agafar el model de lo que se treballa també en informàtica i de més, no? Les xarxes distribuïdes fan relacions entre nodes que són iguals i que cada un decideix estar o no enxarxat. Perquè té motius per estar-ho i quan no vol no ho està. I no n'hi ha ningú node central del que depenen els altres nodes. Quan vos dic que les relacions que intentem mantindre quan acompanyem a centres intentem que no siguin de dependència i que una ferramenta que vos va ajudar a eixir d'aquest pas va ser intentar muntar xarxes, és una de les respostes. Però és que darrere de les xarxes, darrere de com se construeixen relacions entre nodes que són iguals, està la filosofia de l'aprenentatge cooperatiu. Estan els valors de lo que és la convivència democràtica. I és el que hem gastat, us ho explicarà després Mercedes, en un dels exemples en la xarxa Camins, que és una de les xarxes que estem fent en escoles, en la que estem nosaltres enxarxats, no per a tindre una xarxa, sinó per poder estar enxarxats en altres, que és diferent. La nostra aspiració, per exemple, com a grup, no era tindre una xarxa del grup Makery. Nosaltres el que volíem és que ens deixem una cadira per a poder estar en xarxes de gent en les que podem aprendre coses. És que és diferent. Jo crec que te porta també a una mirada més humil. Si som una caradeta cada un. L'únic que passa és que quan ens fiquem en relació amb altres que portem bon rotllo i tal, doncs la vida és molt més alegre, més combativa, no? Doncs aquestes coses.
El tema de la ciudad educadora, la mirada sobre que el territorio educa, es clave para poder portar todos estos procesos. Y entender que los cambios que hacen en la escuela son cambios que tienen que tener repercusión social. Lo que la escuela fa ha de contar en el territorio. No se puede quedar, no se puede ser como lo que algún autor denominaba aprendizajes yogurs. Naixen, viven y moren dentro del aula. Vaya. En data de caducidad. No. Aprenden cosas porque transformen realidades. Y la escuela está para aprender y transformar la realidad social. Ya está ahí. Gracias.